comencem la festa major amb el ball dels jubilats, seguint una de les tradicions basades en què la festa major ha d'arribar a tots els lleidatans i lleidatanes. El coordinador dels jubilats de tot Lleida, de fet de tot el territori també, doncs dona pas a una altra junta i jo els hi vull agrair tot el que han fet pels jubilats de Lleida des de totes les llars de jubilats que hi ha als diferents barris de la nostra ciutat. A 30 anys de feina la coordinadora ha passat de tot i m'ha passat de tot, però vamos, s'ha posat bé, tinc 86 anys i la dona m'ha dit retira't que et vull a casa i amb mi per anar de passeig. El tercer premi està desert, el segon... El segon, i Manolo ha dit molt que té.